que de moment... No és que juguin malament, és que ni bé ni malament. De moment és un bany del Barça. Sí. No, ara s'ha assegut, però vaja, els demana més pressió als seus homes. Quan demana que Palop tregui en curt, treu en llarg. Quan li demana que ho tregui en llarg, treu en curt. No està gens content. Clar, és que demana intensitat i no va errat. El Sevilla no està defensant amb intensitat, però és que, esclar, és impossible a aquestes altures de la temporada físicament estan 90 minuts perseguint la pilota. Has d'aconseguir que et duri un palet més. Escolteu, hi ha una gentada de por al Camp Nou, Sí, no es veuen pràcticament, es veuen molt poques cadires buides. Ara ja han tancat les platges. Però... S'ha funcionat molt també el seient lliure, des d'aquí enhorabona al soci. I deixar el carnet, que també no cal el seient lliure. Compte la passada de Xavi, és boníssima per Messi, entra a l'àrea, Messi, gol! Gol! Si deixen pensar Xavi al mig del camp, estan morts i enterrats perquè és el millor migcampista del planeta Terra i de la Via Làctia i de les galàxies conegudes i desconegudes. La passada vertical llarguíssima, profunda, és estratosfèrica. Ell solet amb una passada destrossa tot el Sevilla. Desmarcatge del millor del món, Leo Messi, entra a l'àrea, aixeca el cap i executa Palop. 25 de la primera part, gol del Barça, gol de Messi, assistència magnífica de Xavi, Barça 2, Sevilla 0. I tornem a veure Leo Messi somrient després de marcar el gol corrent cap a un dels córners. Ja se li acostaven tots els companys i ella els deia: aparteu-vos, que en busco un. Buscava, evidentment, a Xavi per dedicar-li aquest gol. Quina passada, quina execució després pinya de l'equip. I Leo Messi picant l'ullet a Xavi. Quina passada que li ha donat. El primer de Messi aquesta temporada.